El projecte Zephyr queda en suspens. Es tracta de la instal·lació de dos miniparcs eòlics marins que s'havien d'ubicar a la costa de l'Ametlla de Mar. La previsió era que els quatre primers aerogeneradors estiguessin construïts enguany. Ara bé, això no es podrà complir, ja que aquest 2013 no està previst que s'aixequi cap molí a tot el territori català, segons afirma l'Associació Eòlica de Catalunya. Des de l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, el promotor del projecte, el seu director Antoni Martínez admet que ara per ara no hi ha possibilitat de dur-lo a terme. Això és degut a que el govern central ha eliminat la remuneració especial que tenien els nous projectes d'energies renovables, incloent així l'eòlica marina. Per altra banda, les empreses del projecte Zephyr experimenten la crisi i una caiguda de vendes que no les permet concretar el suport en aquest context de falta d'implicació política. Cal recordar que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va presentar al·legacions contra el projecte la passada primavera per tal de manifestar el seu desacord amb el Pla Especial Urbanístic, concretament pel que fa a les infraestructures terrestres d'evacuació de l'energia i la seva connexió a la xarxa a través d'una nova subestació que es col·locaria a prop de la ja existent al voltant de la central nuclear Vandellòs 1. Totes aquestes actuacions afectarien la zona compresa per la Rojala, la platja del Torn i Cala Justell, un sòl protegit del nostre terme municipal on hi ha restes històriques de la Guerra Civil.